quan vam anar al camp de l'Atlètic Lleida perquè vam poder jugar a futbol, que és el que a mi m'agrada, i ens van explicar com funcionava el de referents i tot. Doncs aquí a l'Escola Ciutat Jardí treballem, quan tenim algun conflicte, treballem amb el Club dels Valents i llavors els nens, quan tenen un conflicte amb un company, els diuen el que no els ha agradat. Intentem sempre que sigui dialogant, si no se soluciona entre ells demanen ajuda amb un adult i intentem fomentar aquest valor que s'ha de dialogar, que per resoldre els conflictes no serveix la violència i intentem treballar això, també que saber guanyar, el saber perdre i aquests valors que també estan molt relacionats amb el que feu a referents.